A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El govern municipal portarà aprovació del ple de l'Ajuntament de Tortosa la creació del Consell de Participació de la Gent Gran i la renovació dels Consells de Participació ja existents. El 20% de la població de Tortosa, unes 7.200 persones, tenen més de 65 anys. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha recordat que el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra ja va crear la regidoria de la gent gran i que amb el compromís d'avançar en millora de l'atenció al col·lectiu, ara es crearà aquest consell format per representants de diferents associacions de gent gran del municipi i amb Gràcia García, Amanda Gisbert, Josep Borrell i Ramon Castell com a persones vinculades al col·lectiu. Per tant, estem parlant de que cada vegada el col·lectiu d'esta edat, evidentment, en moltes diferències, no és el mateix 65 anys que 80 que 90, però sí que en el seu conjunt està representant cada vegada un major pes demogràfic i considerem que és necessari, al igual que vam crear la regidoria de la gent gran, que se pugui crear aquest Consell de la gent gran de participació per a poder tindre també aquests canals, no?, de proximitat i del dia a dia en poder avançar en les millores de les polítiques dedicades a aquest col·lectiu. En aquest sentit, Jordan també ha explicat que l'Oficina d'Habitatge ja ha començat a tramitar els ajuts al lloguer a majors de 65 anys. Pel que fa a les mocions, Movem Tortosa, PSC i Esquerra presentaran una moció pel 8M i una segona en suport a la pagesia. També ho farà Junts per Tortosa amb una proposta que insta la Generalitat, el Govern de l'Estat i la Unió Europea a reduir la burocràcia a la qual està sotmès el sector, reclama que es promoguin preus justos, incentius fiscals, que es reguli la importació i que es fomentin els productes de proximitat. La CUP també presentarà una moció similar per defensar els agricultors. En aquest cas, també posa l'accent en les polítiques locals. En concret, demana impulsar els mercats de productes de proximitat, limitar les grans superfícies o facilitar l'accés de la terra a nous agricultors.